Onzenes jornades del Pol Pacaluf i Peix de Llotja de Benicarló. Del 6 d'octubre al 3 de novembre vos convidem a disfrutar de les millors receptes de la nostra gastronomia elaborades amb els millors productes de la nostra llotja. Aprofiteu esta cita gastronòmica de luxe als restaurants de Benicarló. Consulteu els menús i els establiments participants al web de l'Ajuntament de Benicarló, ajuntamentdebenicarló.org.